Peñarol, acompanyada per Xavier Cruelles. I em trobava llegint un munt de documents per preparar unes ofertes a Uganda i Costa Rica. I de sobte vaig rebre un WhatsApp, el qual deia: "Hola, sóc el regidor de festes. M'han donat el teu contacte i voldria fer-te una pregunta directa. Voldria ser la mantenidora de les festes?" Ho vaig llegir tan ràpid que vaig entendre si voldria mantindre les festes. I vaig dir: "Què és això?" No ho vaig tornar a llegir i li vaig contestar en seguida dient: "No t'entenc molt bé en què puc ajudar-te. Jo em dedico a gestionar projectes d'aigües. Millor et crido més tard." Quan el vaig telefonar, Marc es ria i em dia: No, de manteniment d'instal·lacions res de res, que si t'agradaria ser la mantenidora de les festes." Crec que vaig deixar dos segons i vaig dir: "Per descomptat." Sense cap dubte, és tot un honor per mi compartir aquest moment amb tots vosaltres, i les raons principals són: vaig néixer així, sóc vinarosenca, i a pesar d'haver viscut en infinitat de països pel meu treball, vos puc dir que cap país té la gent comparant com la nostra gastronomia, i molt menys la nostra mar. I també perquè fa 37 anys jo estava així, com vosaltres, va ser dama infantil del Col·legi de la Misericòrdia, i només tinc bons records. Aquella experiència compartint les tradicions, nanos i gegants, i vos asseguro que vos ho passareu molt bé. Tot i tot que ja fa 18 anys que no vinc a Vinaròs, no hi ha dia que no trobe falta la meva mare. I un dels records que me seguissin, vaja on vaja, és veure entrar les barques al port, i mentre cursen les ones, les gavines els seguissin. I això vol dir que han tingut una bona jornada de pesca. Els meus viatges i viure a Madrid, la veritat és que no em dona molt de temps vindre a les festes, però records de xiqueta perduren, de que mos divertíem molt, i entre els records que encara perduren en mi són que corríem detrás de la traca, arribant a l'Ajuntament, que passàvem moltes vesprades a la fira, i les rebelles, que allí quedàvem tots, i la festa se traduïa en baix fins ben tard de la matinada. Ara una petita pincelada a la meva vida laboral. Vos tinc que dir que quan ja tenia 9 anys volia ser advocada, però quan vaig entendre tot el que calia estudiar i llegir, vaig canviar d'idea. Vaig estudiar al final enginyeria a València. Vaig fer una beca Erasmus, em vaig anar a Irlanda i després vaig finalitzar a Londres. Ja amb 25 anyets ja treballava a Londres i va ser on em vaig especialitzar en aigües.
Amb més de 20 anys d'experiència, doncs puc dir que he viscut a molts de puestos i he conegut a molta gent, tant Amèrica del Central, Amèrica del Sur, Europa de l'Est i Orient Mitjà. Vos puc dir que alguns països, com per exemple Aràbia Saudí, el definiria com a difícil, un país molt difícil en el que si eres dona no pots fer res a soles. Un altre país com per exemple Bolívia, en particular l'Alt i la Paz, es definiria complicats. Treballar en mal d'altura, des de luego no és gens idoni. Encara que parega que haiga tingut una carrera professional molt interessant i completa, vos puc dir que no ha sigut un camí pla. Però la contínua curiositat, la meva persistència i el suport incondicional de la família i dels amics m'han permès sobrepassar els obstacles que m'he anat trobant. En l'àmbit del meu treball, l'enginyeria, i alguns altres, han sigut i segueixen sent no equitatius, però a poc, amb l'ajuda de tots, la societat està canviant cap a la igualtat. I fins així ho podem veure com els cavallers també estan esta nit així. Ja per acabar, volia només parlar una miqueta de medi ambient i de contaminació. No us cregueu que parlo d'això perquè sigui una moda. No. Tenim que cuidar el nostre planeta. Des d'institucions, governs, alcaldies, empreses privades, però nosaltres també com a individus. Xicotetes accions com reciclar, no malgastar l'aigua ni l'energia, poden ajudar moltíssim. Per favor, no oblideu que no tenim un planeta B. Per qual cosa tenim que cuidar el planeta en el que vivim. Gràcies a tots. Visca Vinaròs i visca les festes. Veïnes de Vinaròs, amics i amigues, molt bona nit. Em permetreu que en el meu primer discurs de festes, com a alcalde de la ciutat, me salte el protocol i em dirigisca directament a les noies i nois que avui han sigut programats com a representants de l'esperit festiu de Vinaròs. A tots, als 35 sense distinció, moltíssimes felicitats. Sense cap mena de dubte, Vinaròs, la vostra ciutat, està molt orgullosa de vosaltres. Josep Grau, senador. Charo Miralles, diputada provincial i alcaldessa de Benicarló. Ruth Sanz, diputada provincial. Ivan Sánchez, alcalde de Sant Jordi. Susana Sanz, alcaldessa de Xert. Regidor de festes de Peníscola. Regidors de la Jana i de Xert. I companys regidors de la corporació. Agrair les paraules que ens ha dedicat la nostra mantenidora, Alegria Vella. D'ella he de reconèixer que em va impactar un article del company que tenim per aquí periodista, Emili Fonollosa, on ens donava a conèixer la seva vida laboral d'aquesta vinarosenca de 46 anys. Segurament, molts de vosaltres haureu escoltat allò de que les dones no volen o no donen el perfil per estudiar una enginyeria, que busquen especialitats més pràctiques, ja que desitgen que el seu treball reporti un benefici directe a la societat. Doncs bé, Alegria, com per sort, cada dia més dones de Vinaròs, ha trencat en aquesta classe d'estereotips, estudiant graus universitaris com el de tècnica industrial o industrial superior. Una vinarosenca especialitzada en el disseny de depuradores, potabilitzadores i desaladores, que ha deixat la seva empremta professional en països com Anglaterra, Argentina, Xile, Romania, Sèrbia o Aràbia Saudita. I que avui, per sort per a tots els seus veïns, hem pogut comptar amb la seva presència per començar les festes de les Vinaròs. Moltes gràcies a tots, bona Alegria. Les paraules del saluda que alguns de vosaltres haureu pogut llegir en el llibre de festes. Vull parlar, i crec que és de justícia, dels protagonistes anònims. D'aquelles persones que molts de nosaltres no els posem ni nom ni cara, però que es deixen la pell perquè tots nosaltres poguéssim gaudir de les festes el millor possible. La màgia de la nostra fira i festes
no és només la bellesa i l'elegància de les dames i dels cavallers que avui tenim aquí sobre l'escenari. No és només el reflex de la Mediterrània en els dies assolellats d'estiu. No és només l'olor a pólvora, la música de la dolçaina, del tabal o de qualsevol instrument de la nostra banda, que per cert aprofito per a saludar de la mateixa manera que la Coral García Pueblo. La Fira i Festes també té altres músiques i colors que no associem tant amb la festa, però que mereixen també tot el nostre respecte i admiració. La música del muntatge i desmuntatge dels escenaris, dels embelats, de les infraestructures necessàries per a fer la festa, dels milers de cadires que s'han de preparar cada dia. La música matinera dels operaris netejant els nostres carrers mentre nosaltres ja estem dormint. Els colors blau fos, verd o taronja fosforit dels uniformes de la policia local, de la Guàrdia Civil o dels serveis sanitaris, o el color blanc de les bates dels professionals sanitaris que faran guàrdia al centre de salut o a l'hospital per garantir el nostre benestar. Aquest anonimat, aquest ventall de música i colors diferents, és la que avui, des d'aquest faristol que simbolitza la màxima autoritat municipal, reivindico en nom de tota una ciutat i per a la qual demano, de forma unànime, un gran aplaudiment. Les vinarosenques i els vinarosencs som únics. Estic segur que d'això no en tindreu cap dubte. Som, a parts iguals, capaços de tirar-nos els trastos al cap com de treballar colze a colze per un interès comú. Segur que més d'un cop heu sentit allò de Vinaròs és una ciutat d'artistes. Quanta raó. Vull, però, apel·lar a la nostra millor faceta. Si des de l'any 1686 hem sigut capaços de construir conjuntament aquest fascinant aparador festiu que anomenem la Fira i Festa de Sant Joan i Sant Pere, de què no podem ser capaços? És necessari que tots ens fem aquesta pregunta. He de dir, primer que tot, que els que hem de donar exemple de cooperativisme i de treball en equip som els representants polítics de l'Ajuntament de la nostra ciutat, sorgits de l'última cita electoral el passat mes de maig. No valen excuses, ni crispació, ni insults. Portar l'escut de la nostra ciutat a la solapa no és només lluir una simple joia. Portar a la solapa aquest escut que portem avui és un privilegi i un compromís per allò que tantes vegades se'ns ompli la boca de dir i que no ens parem a vegades a pensar-ho de veritat. Allò de Vinaròs per damunt de tot. Aquesta frase ha de ser un fet, no ha de ser una simple paraula. No som la capital de la comarca per obra i gràcia. Si Vinaròs és capaç de posar-se en peu de festa, vos imagineu fins on podem arribar? Estic segur que tenim la capacitat de posar-nos en peu d'oportunitats, en peu d'ocupació, en peu d'un futur prometedor. Podem fer-ho. No permeteu que mai ningú vos digui que som inferiors o que no estem capacitats. No es tracta de mirar a ningú per sobre de l'espatlla o amb despreci el que tenim al costat. Es tracta, simplement, des de la humilitat i del respecte, de treballar de valent, colze a colze, per fer de Vinaròs allò, la ciutat, per la que els nostres pares i mares, els nostres iaios i iaies, es van deixar la pell i mitja vida a la mar, al camp o simplement, per exemple, treballant de sol a sol a la fàbrica de la Foret. Volem que Vinaròs sigui aquesta ciutat capdavantera i il·lusionada, amb les seves possibilitats i capacitats. Aquesta ciutat que és capaç de dotar d'un nou significat la paraula tradició per dotar-la d'evolució. Eixa ciutat que mira en igualtat de drets i obligacions a una dama i a un cavaller. Eixa ciutat de la Rambla vora la mar, de la tricolor republicana a la cua del seu llangostí i de l'olor d'atzar dels seus camps de tarongers. La ciutat que, amb el seu trosset de cel i el seu rovellet de l'ou, viu sempre, entre dites que evoquen, el plaer de viure en aquest petit racó del món. Jo estimo aquesta ciutat, que és el meu poble, Vinaròs, segur que vosaltres també. Visca Vinaròs i molt bones festes a tots. Al màxim. D'acord, bona, en parla i de part de tots els públics, per supòsit.